I pitjor va ser el cas del Bilbao, perquè 3 setmanes després d'aquesta notícia dimitia en pes tot el Consell d'Administració del Banc de Bilbao, acusats tots els seus consellers de tenir milers d'euros amagats en paradisos fiscals. Estem en mans de delinqüents. Perdonin que els digui, estem en mans de delinqüents. Financers, però delinqüents. Molt bé, això és el que s'ha de fer, vigilar el frau fiscal. Tercer, mai de la vida, mai salvant els bancs. Els bancs s'han de deixar caure, els banquers han de ser jutjats i empresonats, i si no fem això no farem res de res. Hi ha un país que ho ha fet, que es diu Islàndia, i li ha sortit molt bé. Molt bé li ha sortit. I aquí, en canvi, anem corrents a salvar els bancs i gastem diners públics en coses que no s'haurien d'haver fet mai. Mirin, ara fa uns mesos el govern espanyol va salvar la Caja de Castilla-La Manxa. Explico aquest cas perquè ja s'ha acabat. Els altres, el d'Unim, Caixa de Catalunya, encara estan en marxa. Però aquest ja s'ha acabat. Molt bé. Què li havia passat a la Caja de Castilla-La Manxa? Que tenia un forat. De quan? De 3.900 milions d'euros. No sé si saben que 3.900 milions d'euros és l'equivalent del que li suposa al govern espanyol la pujada de pensions un any. Si no haguessin ajudat a la Caja de Castilla-La Manxa l'any passat, no una, 3 vegades haurien pogut pujar les pensions. Per què la Caja de Castilla-La Manxa es va trobar amb aquesta dificultat? Doncs perquè els seus directius ho havien fet molt malament i havien fet un forat com una casa. I per què havien fet un forat com una casa? Senzillament, ho explicava al diari, perquè en lloc de donar crèdit a la gent, es donaven crèdit a ells mateixos i no el tornaven mai. I en segon lloc, perquè la Caja de Castilla-La Manxa va fer una immensa inversió a l'aeroport de Ciutat Real que no s'ha arribat a posar en marxa mai. Home, i qui eren els personatges que feien aquesta bestiesa? El president i el vicepresident de la Caja. Qui és el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Moltó. Fins al dia 20 de novembre passat, arrel de les eleccions, aquest senyor era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I qui era el vicepresident? Un senyor del qual mai m'he après el nom. Penso que es diu López Hierro o una cosa així, però no estic segur. Però tant se me'n fa no haver-me après el nom d'aquest senyor, perquè m'he après molt bé el nom de la seva senyora. Es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular i presidenta de Castilla-La Manxa. Els bancs s'han de deixar caure. I algú de vostès dirà, home, però és que si el banc cau nosaltres seguirem arrastrats. No, jo no sé si durarà molt temps, però avui per avui, si un banc cau, el Banc d'Espanya ens garanteix els primers 100.000 euros que tinguem en compte corrent mitjançant allò que es diu el fons de garantia de dipòsits. I vostès diran, home, i si jo en tinc més de 100.000? Mira, si en tens més de 100.000 és que en tens molts, això d'entrada. Però, per altra banda, sempre en pots dividir 100.000 en un banc, 100.000 en un altre, i automàticament en tens garantits 200.000. Els bancs s'han de deixar caure. Per sort, aquí tenim una petita cosa positiva. Petita, però que comença a funcionar. En aquest tema dels bancs tenim un instrument a la mà, que com vostès saben es diu banca ètica. A Vidreres no ha arribat, a Girona tampoc, a Barcelona sí, a Madrid també, a València també, a Bilbao també. Reconec que el nom de banca ètica és un nom inversemblant, perquè la paraula banca i la paraula ètica juntes no les ha vist mai ningú. Una vegada em va telefonar un periodista i em va dir, escolti, a vostè li interessa això de la banca ètica? Dic, sí, trobo que és una proposta suggerent. Diu, però vostè s'ha donat compte que banca ètica és un oxímoron? Dic, miri, perdoni, però jo la paraula oxímoron no l'he sentit mai a la vida. De manera que com vostè no em coneixi què vol dir, no farem res. I aquest periodista molt amablement em va dir, home, oxímoron és aquella paraula que utilitzen els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules en què la primera anul·la i desmenteix la segona i la segona anul·la i desmenteix la primera. Perquè és evident que quan tu pronuncies la paraula banca, negues la paraula ètica. I quan pronuncies la paraula ètica, negues a la paraula banca. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron, tant em va agradar que em vaig proposar fer-me a mi mateix una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica. Però, esclar, una col·lecció no pot tenir només una peça. Has de buscar més peces de la col·lecció. I quan ja tenia banca ètica vaig dir, i ara quina altra peça hi posaràs com a oxímoron? I vaig tenir sort, perquè vaig sortir al carrer. En aquell moment passava una furgoneta i la furgoneta posava carpinteria metàl·lica. Dic, ja ho tenim, o serà carpinteria o serà metàl·lica, què vols que et digui? Total, que això tenia l'expressió banca ètica i tenia l'expressió carpinteria metàl·lica i ja estava content. Aquells dies estava en plena guerra d'Iraq i vaig escoltar per ràdio que deien en esta población, òbviament iraquí, ha caído fuego amigo. Dic, vols dir que no serà oxímoron això? O fuego o amigo?
Bueno, jo estava content. Tenia banca ètica, fuego amigo, carpinteria metàl·lica. Em trobo un amic i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímerons. Diu, sí, diu, ja ho veig ja. Diu, ja has posat a la llista l'oxímeron més conegut que hi ha. Dic, quin és? Home, diu, òbviament, intel·ligència militar. Ho vaig posar perquè em va semblar absolutament raonable. I encara no fa gaire temps em van dir que ara a Barcelona s'estava creant una nova ONG. Dic, ja va bé que hi hagi una nova ONG, sempre farà alguna cosa, però com es dirà aquesta nova ONG? I em van respondre, es dirà Aduaners sense fronteres, que també és una altra expressió prou adequada. Bé, com vostès veuen, amb el tema oxímeron i banca ètica es pot fer una mica de brometa. Però el que és evident és que avui vostès, si baixen a Barcelona, o senzillament si van per internet, ja tenen accés a Tríodos, a Fiare, a Oicocrèdit, a COP57, a Acció Solidària contra l'Atur, a una sèrie d'institucions bancàries o semibancàries que els hi garanteixen tres coses. Primer, que mai van a borsa i mai especulen. Segon, que també hi ha una altra cosa important, que els diners que inverteixen, els inverteixen sempre amb criteris negatius. Mai invertirem en armes, mai invertirem en drogues, mai invertirem en nuclears, mai invertirem en explotació infantil, etc. I finalment, apliquen el que s'anomenen criteris positius. Tots els nostres diners aniran a parar només a tres finalitats. Primera, generació d'ocupació. Segona, cultura i educació. Tercera, protecció del medi ambient. I s'ha acabat. D'aquesta manera, tu saps que els teus diners segueixen uns viaranys diferents als que de vegades volem, perquè de vegades ens podem trobar que anem tranquil·lament allà al Passeig de Gràcia i tenim la guerra d'Iraq i tenim els nostres diners al Banc de Bilbao, que té una immensa inversió en indústria d'armament. Són coses que hauríem de vigilar. No només en el Banc de Bilbao, especialment una cosa que jo sé que és difícil i a partir d'una certa edat fins i tot no s'hi pot lluitar. Però, sisplau, els més joves, si encara teniu oportunitat, no us feu mai, mai, mai un fons de pensions. Fer-se un fons de pensions és començar a participar perversament en aquesta economia explotadora, en aquesta economia que fa mal per tots costats. Tu tens els diners guardats en un fons de pensions, els hi fiques quan tens 30 anys, no els retires fins que en tens 65 i durant 35 anys els teus diners fan tota mena de malifetes a totes les empreses perverses del món. I tu només et preocupes de saber fer dany quina rendibilitat t'ha donat. De cap manera. Les pensions les ha de pagar l'Estat. I si no les paga prou, s'ha d'insistir l'Estat perquè les pagui més. Només els diré, a títol de comparació, que les pensions a Espanya, les de viduïtat, les de llarga malaltia, les d'orfandat i sobretot les més importants, que són les de jubilació, li suposen al govern espanyol un pagament anual de 115.000 milions d'euros. Si rescatéssim aquests 80.000 milions de frau fiscal que els he dit abans, podríem augmentar les pensions un 60%. No faria mai falta un fons de pensions. I nosaltres tots, com uns xaiets, anem dient que sí a tot i després ens queixem de la crisi econòmica. No ho podem fer-ho. Hem de vigilar això. I per última cosa, els vull dir dues més, perquè sé que el temps està passant i m'agradaria que hi hagués una mica de diàleg. Però dues coses més els vull dir. Hem parlat gairebé tota l'estona de finances. És un tema que m'obsessiona, però els prometo que no en parlaré més. Però en canvi parlaré de dues qüestions més vinculades a la crisi, que per mi són importantíssimes. Probablement la que els diré ara, més important que l'anterior. Ja l'hem esmentat ni que sigui de passada, que es diu desocupació i atur. Com podem lluitar en aquesta crisi davant de la desocupació que afecta a 5 milions de persones? O preguntant-nos d'una altra manera, podem trobar feina per 5 milions de persones? I, òbviament, la resposta és no, no i no. Mai, mai, mai trobarem feina per 5 milions de persones. Mai. A no ser que fem l'únic que es pot fer per fer front a l'atur. I no hi ha res més. I què és l'únic que es pot fer per fer front a l'atur? Repartir entre tots el treball existent. Que els que tenim feina treballem una mica menys, perquè els que no tenen feina treballin una mica més. I vostès diran, doncs mira quina utopia que ens estàs plantejant, això és impossible. No, impossible, gens ni mica. Mirin, no sé si vostès recordaran que fa uns 12 anys a França governava un primer ministre que es deia Jospin, Lionel Jospin. Aquest senyor va treure un decret pel qual la jornada laboral a França deixava de ser de 8 hores diàries i passava a ser de 7 hores diàries. El qual volia dir que la jornada setmanal deixava de ser 40 i passava a ser de 35. A cada treballador li sobraven 5 hores. Agafava les 5 hores que sobraven per treballador, les va traspassar als aturats i encara que això que els diré ara vostès no s'ho creguin, en un mes i mig França va reduir
1.700.000 persones que tenia aturades i els hi va donar feina. I vostès diran, doncs mira que bé, i si jo abans treballava 40, cobrava 40, i si ara gràcies a l'invent aquest treballo 35, cobraré 35. El primer perjudicat seré jo? No, el govern francès ho va fer molt bé. I va dir, escolta, tu abans treballaves 40, ara només treballes 35, en treballes 5 menys per culpa meva. Doncs jo, que sóc el culpable, aquestes 5 hores que ara no pots treballar, te les pagaré com a aturat. De manera que tu cobraves 35 hores treballades i 5 hores aturades. Mai és el mateix que 40 treballades? Sí, hauria de ser una mica menys. Però què més vols tu? Que passes de treballar 40 hores a treballar a 39, quan aquell que no té feina també passa a treballar 0 hores a treballar a 39. És més, si vostès recorden el que ens escrivia en Charles Dickens al principi de la Revolució Industrial, veuran que ens explicaven en les seves novel·les que els xicotets aquells petits de Liverpool treballaven 16 hores al dia. Amb el pas dels anys se'n van treballar 14, després se'n van treballar 12, després se'n van treballar 10, ara se'n treballen 8. I qui som nosaltres per aturar la història? En podem treballar 7, en podem treballar 6, en podem treballar 5, només faltaria. Les màquines fan molt més la feina que nosaltres, no tenim per què encaparrar-nos a fer 8 hores diàries. Si amb 6 en podem viure prou, fem-ho. Qui ho pot fer-ho això? Doncs per descomptat el govern. Qui més ho pot fer? Doncs home, també ho pot fer el treballador. I jo tenia un antic estudiant que, pobret, mai trobava feina. Un dia em va venir a veure i em va dir, escolta, ja tinc feina. Ah, mira que bé, noi, quina feina has trobat? Ah, saps fulanito que també era alumne teu? Sí, aquell va tenir més sort. Va trobar feina, però ara volia fer un màster. I li va dir a l'amo si ens podíem repartir la jornada. L'amo li va dir que sí, ara ell fa 4 hores i fa el seu màster, i jo que no tenia feina, ara tinc 4 hores. Per què no es pot fer això? També ho pot fer el treballador. I què més ho pot fer? L'empresa. A l'any 1983 vaig tenir ocasió de fer una visita que m'ha quedat gravada tota la vida. Vaig anar a Guipúscoa i concretament una població de Guipúscoa que es diu Mondragón, on hi ha una gran cooperativa que ha treballat tota la vida. Han fet, com vostès saben, aquelles cuines Fagor i coses per l'estil. Molt bé, em van explicar que estaven en crisi. L'any 83 tothom estava en crisi. I havien decidit que no podien mantenir 35.000 treballadors, que havien de reduir la plantilla a 30.000. Havien presentat la proposta de reducció a l'Assemblea de Treballadors i els treballadors els van dir, escolti, no, això és una cooperativa. D'aquí no es despedeix a ningú, ens quedem tots. A la qual la direcció de la cooperativa va dir, escolti, es queden tots, però d'aquí un any no es queda ningú, perquè això no hi ha qui ho aguanti. I els treballadors van dir, home, no, vostè té una altra solució. Si vostè vol passar de 35.000 a 30.000 treballadors, és que ens està dient que li sobra el 15% de la plantilla, el qual és el mateix que dir que li sobra el 15% de la massa salarial. El que vostès han de fer és reduir-nos un 15% del sou a tots 35.000, aleshores vostès estalviaran la mateixa quantitat i ningú anirà al carrer. I així ho van fer. Es van apretar tots 35.000 al cinturó. Es van veure reduït un temps, perquè després la cosa va anar millor, el 15% del seu sou. I no van despedir a ningú. Amb el pas dels anys, les coses van millorar, com els dic. Aquesta gent de Mondragón van ampliar molt la seva activitat, es van fer càrrec d'una cadena de supermercats que es diu Eroski, que segurament coneixen, i a hores d'ara no tenen 35.000 treballadors, tenen 110.000 treballadors i no acomiaden a ningú. Si les coses es volen fer bé, es poden fer bé, però no les volem fer.